primer partit del Club Hoquei Vila-seca com a local en aquest 2021 i també des de la represa competitiva a la Nacional Catalana de l'Hoquei, l'avançala de l'hoquei sobre patins a Espanya i derrota dels de Ricard Notario davant el Santa Perpètua per 1-4. Al descans veurem els dos gols de la primera meitat. Guanyava l'equip visitant per 0-2, tot i que el conjunt local havia generat més i havia dominat, havia estat realment superior en joc, en ocasions, però el que manen són els gols i el Santa Perpètua s'ha mostrat més eficaç i sobretot ha sabut jugar amb els avantatges des d'aquesta primera meitat. Més enllà del 0-2, ha reduït distàncies ja a la segona part el Club Hoquei Vila-seca mitjançant Marcel Noia, però just després de l'1-2 ha arribat un fulgurant 1-3 que ha fet mal psicològicament al conjunt groc. L'1-4 ha arribat faltant tan sols 3 minuts per a l'acabament del partit. Destaquen els 3 gols de Joel Pérez, jugador visitant, a banda del gol també de Joan Urgell per completar aquest 1-4 que suposa el segon partit del Club Hoquei Vila-seca amb derrota en aquest 2021 i el tercer de la Lliga. Tan sols comptabilitza un dels dos jugats abans de l'aturada. És aviat i seguim gairebé en plena pretemporada perquè el Club Hoquei Vila-seca va tornar als entrenaments fa tot just pocs dies. El següent compromís arribarà dissabte vinent i a la pista del Sant Manat. Encara és difícil saber què passarà amb els descensos, si hi haurà descensos, si no hi haurà descensos, si hi ha alguna opció que les competicions de divisions inferiors puguin arribar a reprendre's. En qualsevol cas, com dèiem, encara és aviat per saber quina lliga jugarà cadascun dels equips en una Nacional Catalana que, com bé sabeu, ho deixa tot en l'aire fins pràcticament al final. Una primera fase oberta, una segona fase on es divideixen els equips entre els que tenen opcions de pujar i els que tenen opcions d'acabar baixant, però encara amb repesques obertes que poden canviar-ho tot fins, com dèiem, pràcticament al final. La setmana vinent buscarà més sort l'equip vilassecà a la pista del Sant Manat.